La missatgeria dels Reis es torna un any més a la ciutat de Balaguer. La missatgeria són els encarregats de la recollida de cartes dels nens i nenes de la ciutat i que posteriorment integraran els Reis. La missatgeria va sortir al carrer el passat dissabte dia 17 i ha tornat aquest dissabte dia 24, on han fet un recorregut pel mercat setmanal i diferents carrers del centre històric i la resta de la ciutat. Durant el seu recorregut, la missatgeria ha repartit el segell per enviar aquestes cartes, unes cartes que es poden dipositar a les diferents bústies repartides pels establiments de Balaguer. La missatgeria, els carboners, les llamineres i la Polsim són part dels nous personatges que s'han incorporat a tot l'imaginari dels Reis de la ciutat. Tot l'imaginari nadalenc creat per la paeria compta amb més de 100 voluntaris distribuïts en diferents equips, que sobretot participaran en la cavalgada de Reis del dia 5. També formen part d'aquests voluntaris 12 cosidores que confeccionen els vestits. Una part important dels voluntaris són la gent jove d'escoles i instituts de Balaguer que fan de missatgers dels Reis. També aquests dies, les tres pageses dels Reis, el de flor, d'oll d'argent i dits de seda, han rebut al casal La Pallavacara tots els nens i nenes de diferents escoles que les han volgut visitar per fer-los també entrega de la carta per als Reis. La missatgeria tornaran el dia 5, on acompanyaran Melcio, Gaspar, Baltasar i la resta de la comitiva en la tradicional cabalgada de Reis.